Soc l'Imma Villegas i avui us proposo una activitat per fer Sant Jordi amb els més menuts de la casa. Necessitem llapis i paper, colors o retoladors, cartolina i pega, tisores i celo. Un pal de broqueta, pals de polo, un escuradent, un fil de cosir, plastelina verda i vermella, fang o pasta de moldejar, pintura guaix verda i vermella, vernís per a ceres, pinzell per a la pintura, brotxa pel vernís, un corró, una fusta, una mica d'aigua i una mica d'imaginació. Primer, agafem la plastelina vermella, tallem un tros, el moldegem i fem un xurro. A veure, un xurro. Ara, amb l'ajuda del corró, l'estirem. Ara agafem el pal de broqueta i cargolem la plastelina a la punta del pal. Cargolem. Cargolem. Cargolem i enganxem per baix. Així. Agafem a baix perquè ens quedi agafat en el pal. Ara agafarem la plastelina verda, tallem un tros, l'amassem i fem un xurro. Un altre xurro. Xurro. Ara agafem el corró i l'aplanem, passant el corró per sobre, igual que hem fet amb la vermella. Trauré un tros per fer les fulles. Farem dues fulles. Hem donat una mica de forma. I la resta la cargolarem en el pal per fer la tija. Al principi cavalcant una mica a sobre del vermell les fulletes que hem tallat abans. Posarem una aquí i una més avall. Una mica de forma. I ja només ens resta envernissar-ho amb vernís per a ceres i la brotxa. Aquí ja ho tenim fet. I ja tenim les nostres roses de Sant Jordi per regalar a les persones que estimem.
Però, si ho voleu una mica més difícil, agafarem un tros de fang o pasta de moldejar que tallarem amb l'ajuda del fil. El fang es talla amb un fil. I tallem un tros, aquest ja ens anirà bé. Sortir l'aire de dintre, apretant amb les dues mans. I després farem una bola. No un xurro, sinó una bola, rodolant, així. Ha de ser un tros força gros perquè si no, no sortiria. Traiem les esquerdes. Ja tenim la nostra bola. Més d'aigua. No hi poseu massa aigua, perquè si està massa mullat tampoc va bé el fang. El fang ha d'estar moldejable, però no xop. Tou, però no xop. Ja tenim la nostra bola. Ara el que farem serà donar-li un cop per fer una base plana. Veieu? Ara és pla d'aquí i no rodona. Només amb un cop tenim prou. I ara el que farem és utilitzar aquests dos dits, veieu? La part de dintre dels dits, aquesta part. Estrangularem el fang a banda i banda de la bola. Així. Estrangulem el fang per treure el cap i la cua. Estrangulo el fang. Li dono forma. Això serà la cua. Puc tirar cap amunt o cap avall o deixar-la recta. Això serà la cua i això serà el cap. I ara utilitzarem la punteta d'aquests dos dits per fer com una pinça, pinçant el fang farem les punxes de l'esquena, així. Pinçant fins a la cua també. Així. Forat. Ara utilitzarem el dit polze, aquest dit, per fer les potetes. 4 potetes. Apreto aquí una poteta, aquí una altra poteta, 2, 3 i 4. Li hem fet les potetes. Ara utilitzaré un escuradents per dibuixar-li els ulls, la boca o el nas, el que vulgueu, la llengua i li puc dibuixar també les escates. Dibuixo amb l'escuradents a sobre del fang fresc, tou. Podem dibuixar el que vulguem, marcant amb un escuradent. En aquest cas, dibuixem les escates del drac, que té el cos cobert d'escates, ens diu el conte. Així. A l'altre cantó
les escates, les punxes. Ara s'ha de deixar secar uns dies, perquè el fang s'ha de secar bé, que canviï de color, i aleshores ho pintarem amb la pintura guaix verda i vermella i el pinzell. Aquí ja ho tenim fet i podem fer les punxes vermelles i la resta és verda. I ja tenim el nostre drac de Sant Jordi per regalar a algú. I ara, si ho voleu una mica més divertit, dibuixarem i pintarem o bé traurem per impressora i retallarem els personatges del conte, o el personatge que més ens agradi, petitet. Per exemple, el drac. Ho retallem i ho enganxem en una cartolina perquè tingui més consistència, o bé també ho podem plastificar, com he fet jo, i ho enganxem amb una mica de celo en un pal de polo. I tenim un punt de llibre. Podem utilitzar el personatge que vulguem del conte de Sant Jordi. Princesa, rei, fins i tot la gent del poble. I ara molta atenció perquè us faré un repte. A veure si coneixeu com es diuen i com són els personatges del conte La llegenda de Sant Jordi. Segur que sí. Era verd i vermell. Tenia les potes com urpes d'àliga, ales de ratpenat, el cos recobert d'escates i una filera de punxes que li recorria tota l'esquena i acabava en una llarga cua. Sí, és clar, es tracta del drac. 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 Un altre. Porta un barret de picarols molt divertit i explica històries a la gent que viu en el castell. Sí, el bufó de la cort. Bufó. Un altre. Viuen en cases escampades per la muntanya i treballen la terra i tenen cura del bestiar. La gent del poble. Senyors i senyores, la gent del poble. Un altre. Viuen al castell amb la seva filla. Porta una capa i una corona i mana. Pren decisions i mana. El rei. Rei. El rei. Posarem aquí, al costat. El rei. Viu al castell amb el seu pare i s'avorreix molt perquè està molt sola en el castell. La princesa, és clar. Princesa. Posem al costat del rei. Va dalt de cavall, porta una armadura i un casc, una llança i un escut. El cavaller. Cavaller. Cavaller, posem al costat de la princesa. I l'última apareix miraculosament
de la sang del drac i és de color vermell i fa molt bona olor. La rosa. Rosa. Aquí ja tenim tots els personatges del conte. Ara amb aquests personatges podeu jugar a reconstruir el conte o bé us proposo que us inventeu una història nova amb els mateixos personatges, un conte nou. I si ho feu, podríeu penjar-ho a les xarxes socials. Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, el que us vagi més bé, un dibuix, un tall de veu, una petita gravació, una foto, el que vulgueu, amb el hashtag Visca Sant Jordi. Hashtag Visca Sant Jordi. Espero les vostres històries. I ara us donaré els resultats. El repte de l'activitat Fem esport. Si us recordeu, havíem de dir el sentit figurat d'aquestes frases fetes sobre l'esport. La primera deia, no confonguis la gimnàstica amb la magnèsia. I en realitat volia dir, no t'equivoquis, no parlem d'això. La segona diu, el més important és participar. I el que vol dir és cal col·laborar sense esperar premi, encara que no hi hagi premi. Una altra, no pleguis veles abans d'hora. Això vol dir, segueix així fins al final. No et cansis, no ho deixis fins al final, fins que s'acabi. Fugim, cames, ajudeu-me! Vol dir que ens n'hem d'anar molt de pressa d'un lloc on estiguem. I l'últim, jo, la pilota a l'olla. Vol dir, jo no hi entenc gens d'esports de pilota. Sant Jordi no tenia cap soldat, Sant Jordi no tenia cap soldat, Sant Jordi no tenia cap soldat, ell sol va matar el drac. Adéu.